tu i per tu d'aquí la Bertada. Vale, a veure, dona'm pas mentre faig això. Esteu fent un reflex del que vindria a ser la cultura oral improvisada aquí tots avui, Ho feu com per mi, no? Perquè em senti... Tot improvisat. Sí, exacte, és perquè volíem una reproducció escenificada. Exacte. Sí. Molta empatia, molta empatia. Bueno, aquí estic una vegada més. Moltes gràcies per aquesta introducció. Joder, és que són massa coses, gent. Estic saturat. Avui estic bastant flipat perquè ha vingut la Berta i em fa molta il·lusió que hagi vingut, però no és per això per lo que estic flipat. Estic molt flipat per la glosa, ¿vale? Com la idea de glosa i, de fet, la pràctica de la glosa. Llavors, no sé si coneixeu a més gent que li hagi passat això. Jo no tenia ni putíssima idea de la glosa. O sigui, la glosa va arribar a la meva vida a través de la Berta. No sé si a vosaltres ha passat, en plan, o coneixeu algú que us introdueix... O sigui, no és una cosa que vas pel carrer i te la trobes. O sigui, necessàriament has de conèixer algú que d'alguna manera t'introdueix en aquest món, no? Això a mi em va passar amb 20 o 22 anys. Una informació totalment innecessària. Glosats anònims, no? Plataforma d'afectats per la glosa. I res, tio, que estic molt flipat des de que ho vaig conèixer, perquè jo era molt fan de les batalles de gallos del món del rap en espanyol. Jo no recordo en aquell temps que es fessin en català, finals dels 2000, principis del 2010. Jo era com seguidor a muerte. O sigui, jo em posava, el Frank, que també ho feia, ens posàvem al YouTube i seguíem els campionats en directe quan es retransmetien. I d'aquí MC Cale. MC Cale, efectivament. El passat rapellador. Jo era MC Cale, com m'agrada dir a mi, Macail. No? Sí, és el meu... Com es diu això? Alter ego. El meu alter ego irlandès. I joder, des de que conec la glosa estic en plan, tio, però que això mola encara més que les batalles de gallos, joder. Me n'alegro molt d'haver fet aquesta feina de pedagogia amb el meu amic. Sí, sent tu pedagoga, sent la teva feina. Evidentment, jo sé que a la glosa no tot és pique, a les batalles de gallos hi ha molt de pique, ara han començat a incorporar això de amb 3 paraules o amb 5 paraules fas un no sé què, però a mi m'agrada molt lo dels rostits, o sigui, lo de anem a la peleita, la punyalamenta, no? Llavors, si jo hagués conegut la glosa amb 14 anys, crec que ara seria glosador. Puto flipant de veure. Segurament no, perquè vivies al Baix Llobregat i aquí amb poques probabilitats de... Què? No, és broma, Al Baix Llobregat hi ha una gran representació de glosadors i glosadors actualment. Segurament els únics que parlen català de tota la comarca. Estan tots a dins de la glosa. Allà a Molins, no? Hi havia... no, Esplugues també. Bueno, la qüestió que ara tampoc jo voldria romantitzar una cosa de la que no tinc ni idea, però realment des de fora em moleu que flipes, ¿vale? Llavors, com que estic molt flipat amb el tema i m'agradaria ser glosador, m'hagués agradat fins i tot ser glosador, avui m'agradaria que actuessis de lo que m'he dignat en anomenar mentora glosadora. És com Dora l'exploradora. La mentora glosadora. Efectivament. Llavors, si algun dia jo vull definitivament fer el pas a fer-me glosador, glosador, és que m'agrada molt la paraula perquè s'assembla a gladiador. T'has trobat amb la circumstància mai d'haver de dir-li a algú millor no? Millor que no? Molt m'agradaria, però com que és una cultura tan minoritzada, és com, no, que vingui tothom i després ja... Després ja gestionarem lo del patriarcat. Que entrin. Sí, això. Sí, he posat aquí els glosadors, els gladiadors de la cultura popular oral catalana. M'agradava aquest títol, no? Llavors, jo tinc algunes preguntes, algunes són com de que m'ajudis a decidir i altres són preguntes obertes perquè em facis una mica de guia, d'acord? Puc fer, abans que comencis, una falca, saps com el que sortiria ara si això fos un programa de tele? Un anunciat de sota que posi com es feriran sensibilitats a partir d'ara qualsevol persona que estimi la glosa, tinguem en compte. És tot només per broma. Públic adult i... És tot broma. Vale, doncs ja estaria. Jo et faig preguntes, no? Perquè em guiis. Aquí no haurem començat? Tu tira. Minut 35 o 36, no? Tira cap allà. Vale, em recomanes fer-me soci d'Òmnium? Una
Bona pregunta. Molt necessari, pràcticament imprescindible. Vale. Rimes millor. Millor que ANC, eh? Òmnium Cultural és el patrocinador de pràcticament tots els eventos actuals de També és veritat que portant la paraula cultural Ah, la llengua. Visionari. Boníssim. Bueno, sé que un dels passos imprescindibles, el donava per descomptat, és fer-me, no sé com funciona, fer-me soci de Cor de Carxofa. Ah, molt bé. No sé si és un soci, no sé si és donar a seguir a Instagram, però Però que el Jof és l'entitat que recull tota aquesta colla de friquis dels que estem parlant avui en dia. Si mai voleu anar a veure alguna cosa de glosa, seguiu Cor de Carxofa a les xarxes. Gràcies per la falca publicitària. sempre d'alguna manera s'ha de... Tampoc no hem remunerar. fet promo en plan, tens actuacions, no sé què, però No, després ho clar, fem. Sí, imagino que hauré de llegir poetes catalans del segle XX, però la pregunta és, he de començar per Miquel Martí i Pol o per Salvador Espriu? uau. Fa molt riure perquè és això, que anem dient com... Sí, cultura popular, no sé què, però la realitat és que necessites certes referències allà per donar-te-les de culte quan fas qualsevol cosa. Sí, jo com a bona feminista diria que Maria Mercè Marçal, com a mínim. Oh, clar, és veritat, la puta mare. Ai, siendo un Veus hombre... que tenim aquesta feina tot el rato. No parar. És que Clar. em sap greu, no puc deixar de ser un home. Seràs eclosador, però un home no t'ho trauràs de sobre. Això passa a vegades en grupuscles culturals. Hauria de lligar amb algú que ja estigui dins de la glosa per ser acceptat? Realment no t'ho treus de sobre, Quilavert. O sigui, és una ombra que plana molt profundament. És que un no pot desfer del seu gènere. És bastant recomanable. Com qualsevol grup endogàmic, doncs passen aquestes coses constantment, no? Que igual que vas allà a fer mix, també és una altra cosa que pots fer. O sigui, pots anar al món de la glosa perquè t'encanti l'oralitat, les rimes i tal, o perquè no perquè tens t'encanti amics l'oralitat. i necessitis com un lloc on sentir-te pertinença. I algun lligoteig en tant en tant. Una Vale. pujada d'autoestima com a forma per arribar a la glosa. No sé què fem fent campanyes de plataforma per la llengua. O sigui, per una altra llengua, però... Clar, la qüestió és... bueno, això ja s'ha podria fet ser servir, campanya el per la típic de llengua. fes glosa, és sexy. És sexe. Bueno, això ho ha dit l'Adri, vale? Sí, una cosa important, perquè com que Catalunya és molt barcelonocèntrica, si vull sortir fora de Barna, a quins espai Mallorca he d'anar sí o sí per trobar-me glosadors? O sigui, quin és l'espai Mallorca de Girona? Posem Clar, és per que, cas. de fet, el paradigmàtic de la glosa, o no, si és paradigmàtic, és que és bastant més extès, o jo diria que hi ha bastantes més pràctiques fora de Barcelona que a Barcelona. És que Barcelona, per volum de població, però la província de Girona, per la seva catalanitat extesa i coneguda, és on hi ha bastanta pràctica glosadora. Sí, però no m'ha repòs la pregunta. Quin és l'espai Mallorca de És Girona? l'espai Barcelona, Aquilar. Un lloc que no coneixeries per massa distància cultural entre tu i aquest espai. Sí, he vist, és que he volgut girar això perquè tu no ho veiessis i ara estic jo de costat. He vist que alguns glosadors i glosadores, així en xarxes sobretot, tot el que publiquen va acompanyat com d'uns versos, d'un glosat. No sé si es diu així. Això ho dius per mi? Sí. Estic fart de seguir-te a Instagram. Llavors, aquest efecte secundari és inevitable? O sigui, si jo gloso, els meus pensaments tindran forma de garrotín? Pues mira, hi ha com una malaltia que té a veure amb el dormir, quan portes el dia fent glosa, que és que somies rimant, i llavors ja... A partir que comences a tenir el primer somni rimant, tens la malaltia dins per sempre més. O sigui, Quan tu acredites això, tens el DNI de glosador. Exacte. La nacionalitat. La nacionalitat glosaire. Ho afegiré per la propera intro, no? Després de la glossàlgia i... Exacte. No era que hi havia... Hi hauria com d'aquesta. seria El cabron? la glosa somiant? El cabron ja està dient per la pròxima intro, eh? No, O sigui, ara. per quan hagi de tornar a presentar glosa... Glosa Returns. Hòstia, nen. Vale. Quin és el tema Seria així... hipnoglòsia, no? És aquesta. Com? El problema de somiar fent glosa seria hipnoglòsia. Hipnoglòsia. Hòstia. Gràcies, Guillem. Molt ben trobat, Teniu potencial, Com a glosadors, com a poetes. Sí, l'únic és que està sense explotar, però... sí, quin és el tema així políticament incorrecte o populista que he de tocar per ser un glosador, diguem, vitorejat per les masses? És veritat.
Sí, això és una gran pregunta. Sobretot, a quasi tots els espais funciona el puta Espanya. Bastant com generalitzada, i ara s'està complementant amb Puta PSC. Anticapitalisme, visca el feminisme, és a dir, qualsevol pancarta dels carrers funciona en el món de la classe. Bàsicament ens dediquem, som uns populistes nats. La qüestió sempre, o sigui, a tot arreu sempre hi ha populistes. La qüestió és trobar els populistes bons. I ja, tinc una última pregunta. He de forçar l'accent menorquí? Aquí va bé. Déu meu. Per donar-te les de bon glosador, Clar. el bon glosador. Clar. Sí, és veritat. Mira, no ho havia pensat, Potser és el nou exercici que hauria de fer jo, pensant en les rimes i la mètrica, i el que havia de fer era practicar l'accent de les illes. I I no al final- no seràs tu el meu mentor, de cop? De cop, mira, s'ha donat la volta. Ets soci d'Òmnium. Ja està. I llavors, per acabar, jo volia molt ràpidament, aprofitant que, mira, no hem fet promozione, m'agradaria que fessis una glosa així molt ràpida. Jo sé que... Això us ho fan els glosadors. Això ens ho fan. Una mica com... malabaristes del sí, circ. com quan vas al zoo, venga, entretén-me, payaso. Pallasso no és zoo, un animal. els pallassos del És el zoo. circ. Típicament. Aquest és el zoo. Sí, jo he dit el zoo, Ah, vale. Llavors, com sempre, no? Com vosaltres feu, que 3 paraules i tu et treus aquí... Per exemple, no sé. M'humilies... T'humilio, a més a més. Si 3 tanquem el paraules i pro- t'humilio, Sí, Són bueno, dues ja veuràs. condicions Amb diferents. les paraules jo crec que ja dona. Te Vinga, les tiro, eh? vinga. Vale, 1, gladiador. Gladiador. 2, oral. Oral. Sí. I 3, com tu vulguis, Edgar o Quila. Mira, Edgar és la paraula que no faria servir segur, però no rima amb res, és una Vale. cosa que has d'aprendre. Per això, jo sé que Molt bé. Quila una Aquí mica ha més... estat, clar. ha estat bo. Pila, Vale, per tant, pila. em pots repetir les paraules? Gladiador, Gladiador, oral oral i Quila. i quila. Què te sembla? Vinga. Ara hem d'omplir una mica el temps perquè la glosadora ha de pensar, llavors aquí una falca, sempre, no sé, si aneu a qualsevol poble de Girona, és probable que estigui la Berta per allà glosant. Qualsevol. Però a més com al carrer. I algú pot apagar el micro d'aquest senyor, sisplau? Vale, ja està, no necessito més temps. O sigui, per posar-les totes en un i perquè no tenim temps, ara el bo d'això seria com fer bastantes quartetes, que són estrofes de 4 versos, i posar a cada quarteta una de les paraules i fer una història, però com que no tenim temps, ho posaré tot en una quarteta, intentarem, a veure si surt, Sí. i ja... Tu pensa que jo, si ja les juntes, jo ja estic impressionat. O sigui, imagina't. Molt bé. Faré una quarteta d'un romanço menorquí, perquè és un mallorquí, que és més lent, i així puc pensar mentre canto. Amb accent o...? Sense accent. I diu... Hi ha un gladiador que s'enfila i que amb el vers s'emociona, que infla una xapa d'anquila i del segon segona. Queden totes o no? M'he deixat alguna cosa? No sé si has dit oral, però pa'lante. Ah, oral, és veritat, faltava oral. És que és molt difícil, millor. Tranqui, després ho editem, posem oral com una veu en off. Oral. Oral, sí. Bueno, pues ja estaria, gent. Moltes gràcies per convidar-me. Moltíssimes gràcies, dels millors regals que ens han fet, en aquest programa. Intentava que fos bonic, però era impossible no insultar-te en algun moment. Has dit alguna bonic i has xapat el quila, o sigui, tot Amb 4 superbé, versos. Berta. Però encara no fugiu vosaltres a casa, i tu tampoc, sisplau, perquè ara anem ràpidament a sales de joc. Sisplau, Fran, endinya-li. Segona. Brasa per passar l'estona. Amb el Quila, l'Adri i el Guillem.